Ja la fama que els jugadors tenen la butxaca forada perquè guanyen molts diners els que tenen sort i tot és fama, tot són mil coses, però jo era una mica diferent perquè jo era dels que vaig començar amb l'Spectrum, sempre m'havia agradat molt la tecnologia, és dels que vaig començar també amb la fulla de càlcul, amb el Lotus 1-2-3, que no sé si algú sap el que era, però era el que havia abans de l'Excel, i amb allò deia, ostres, mira, jo guanyo tant, m'apunto aquí, i amb què guanyo? Tant, doncs em gastaré menys del que ingresso, no? I vaig anar-me fent una mica de sistema d'estalvi i a partir d'aquí molts companys em van anar seguint, però sempre em quedava el coquet aquest a dintre de dir, bueno, la vida de l'esportista dura molt pocs anys, pot anar molt bé, però la vida real comença quan et retires. I en aquest moment que em vaig retirar, vaig dir, ara faré alguna cosa que bueno, m'agrada moltíssim també, no? Que és intentar crear empreses com a inversor i també com a emprenedor i estar a les dues bandes a la vegada. I això és el que vaig fer. I de fet jo penso que tota l'experiència que vaig tenir com a jugador de bàsquet, els valors, el joc amb equip, totes aquestes coses, la disciplina, em va servir molt per fer el que faig ara. Jo penso que és molt important el que et deia abans, no? Tenir aquesta doble mentalitat, perquè al final un inversor també d'alguna manera té mentalitat d'emprenedor i s'ha de posar també a la pell del que és un emprenedor, no? I comparat amb el que també et deia, de que al final l'emprenedor té que tenir una sèrie de skills propis molt semblant al de l'esportista, no? Perquè té que ser una persona molt constant, no s'ha de desmoralitzar, perquè ja sabeu que l'emprenedor pues, moltes vegades té cops molt durs i els que tiren endavant són els que es refan, no? I llavors, la part de l'inversor també, jo crec que no és només invertir per guanyar diners o per treure rentabilitat, sinó també intentar ficar-te a la pell de l'emprenedor i sumar-te al teu projecte. Per això jo crec que quan, bueno, personalment el que faig és que només inverteixo en projectes que a mi m'agraden personalment molt, no? O que em pugui implicar o que pugui ajudar no només des de la part d'inversor, sinó des de la part de que el projecte tiri endavant. Parlis amb qui parlis de tot el món, tothom, quan dius Barcelona, tothom vol venir aquí. Això d'entrada ja té un magnetisme a la ciutat molt important. Llavors, a part de la ciutat en si, jo crec que la mentalitat també diguéssim, oberta, d'acollida, diguéssim, de voler escoltar tothom, de compartir tot el tipus de cultures i estar molt obert a aprendre de tota la gent, també fa que siguem, penso, bastant amigables, no? I quan estàs a altres països, no? Que, com als Estats Units, no? Que dius, ostres, quina cultura, no? Que quan vens aquí, ostres, tot, sembla que et vulguin, et porten a casa, volen que els expliquis, no et notes un estrany, sinó que volen aprendre a tu, doncs jo crec que Barcelona compleix amb això, o sigui, a partir d'aquí penso que el límit que tenim nosaltres és l'únic que ens puguem posar nosaltres. Per sort, aquí a Catalunya tenim bastant, com et deia abans, la mentalitat molt oberta, no? I com vas a altres països que dius, ostres, aquí si tu vols fer alguna cosa se sumen i t'ajuden a que vulguis fer, no? No et veuen com una persona, oi, aquest ve aquí a donar-nos una lliçó. No és això, no? Jo crec que, per sort, aquesta mentalitat la tenim bastant i jo crec que és el model a seguir, no? Ser molt obert de ment i sobretot intentar sempre ajudar el que tens al cantó perquè això al final sortirà tothom guanyant. Home, el món de l'esport està claríssim que és un camp on cada vegada hi ha més possibilitats de fer moltes coses, no? O sigui, parlava abans que quan jo jugava pues, tecnològicament havia alguna cosa i semblava que era increïble. Avui en dia tant els atletes professionals com els amateurs, com qualsevol cosa relacionada amb salut, esport, pues té connotacions tecnològiques molt clares, no? Doncs jo diria que més o menys el que deia abans, primer, que tinguis una, diguéssim, una capacitat de que t'agradi molt el que vols fer, no? Primer, després tinguis també la claretat de veure on està el nitxo del mercat on pots atacar, no? El món de l'esport pot ser qualsevol tipus de tecnologia que puguis aplicar. I després hi ha una cosa molt important, que jo crec que tu moltes vegades veus coses que s'estan fent a fora, moltes vegades volem, l'emprenedor vol crear alguna cosa totalment nou, vol inventar alguna cosa nova, i a vegades és bo mirar a tot el món, en països que estan més evolucionats en aquest aspecte, mirar el que està triomfant allà i intentar implantar-ho aquí